Bon dia! A mesura que avancem en la nostra investigació genealògica i acumulem més i més documents, es fa evident que necessitem un programa informàtic per poder gestionar tot aquest volum d'informació. En aquest sentit, el GDS resulta una bona opció tant pels que comencen a investigar els seus avantpassats com els que ja tenen uns quants anys d'experiència. Com ja vaig explicar en un altre vídeo, el GDS és un programa desenvolupat a Barcelona, està disponible en català i per Windows. En el vídeo d'avui explicaré com descarregar-se'l, instal·lar-lo i els primers passos per començar a introduir informació. Vull recordar que aquest programa és gratuït per les primeres 50 persones que s'introdueixen i a partir d'aquí s'ha de pagar una llicència una única vegada. De manera que resulta excel·lent per provar-lo i veure si ens és útil i si ens agrada el seu funcionament. Vull recordar també que aquest vídeo no està patrocinat de cap manera i que el que hi dic és absolutament la meva opinió, fruit de l'experiència que en tinc al llarg dels 7-8 anys que porto fent-lo servir. Per descarregar el GDS hem d'anar a la pàgina web de gdsystem.net i fer clic aquí dalt a Descàrregues o bé a Descarrega el GDS, en la versió actual que hi hagi en aquest moment. En el meu cas és la 8.0.45 i, per tant, faríem clic a descarregar. De fet, és igual si la descarreguem en castellà, en català o en anglès, ja que en qualsevol moment podem canviar l'idioma des del mateix programa. Quan descarregueu el fitxer, és possible que us passi com a mi i que el navegador us l'identifiqui com una amenaça. No patiu, és normal i totalment segur. Aquí també em diu que és perillós, que el sistema ha detectat que pot constituir una amenaça, però li dic executa-ho de totes maneres. Instal·lar sense preguntes. I sí. Un cop haguem reiniciat l'ordinador, ja tindrem el GDS instal·lat. I ara ja podem executar el GDS. Ens demanarà que configurem algunes convencions. La primera és la del sistema de cognoms. Per defecte posarem el sistema espanyol de 2 cognoms, però també és possible el sistema portuguès o el sistema anglosaxó. Podem canviar-ho en qualsevol moment. El format de la data en forma de dia, mes i any. Podem autoritzar l'enviament d'informes de final de sessió a Marshall System per tal que els desenvolupadors puguin tenir un feedback, detectar errors i poder millorar el programa. Per crear una nova base de dades, fem clic aquí a assignar directori de dades i creem la carpeta allà on creguem convenient dins del nostre ordinador. El següent pas serà introduir les persones a la nostra base de dades. Com a exemple faré servir els hòbbits de la comarca de la novel·la del Senyor dels Anells. Som hòbbits de la comarca. Jo em dic Frodo Saquet. Farem clic aquí per afegir una persona. M'invento una data per posar d'exemple. I direm que va morir el 30 de juny de 1970. Aquesta opció permet activar els camps addicionals, però en la majoria de casos són poc útils ja que estan pensats per reis i governants. I, finalment, aquí tenim la fitxa de la nostra primera persona de la base de dades. En Frodo era fill d'en Drogo Saquet. Un cop més m'invento la data de naixement. I direm que va morir el 4 de setembre del 35.
I ja tenim la segona persona. Ara el que hem de fer és enllaçar aquestes dues persones. Farem clic aquí per actualitzar, anirem a la pestanya de pares i li assignarem un pare. I ja està. El següent pas serà afegir la mare, seguint el mateix procediment. Ara aquesta persona, que té el número de control número 3, no està vinculada amb absolutament ningú. Així que hem de tornar a la fitxa del Frodo, fer clic aquí, actualitzar, pares, veiem que el pare sí que el tenim assignat i li assignem una mare. Com que hem assignat un pare i una mare i aquestes dues persones no estan enllaçades entre elles, el programa ens diu que establim la relació que tenen aquestes dues persones. Acceptem. Aquí posaríem informació sobre el matrimoni, quan es van casar i on, si la unió va ser religiosa, civil, casual, altres detalls, d'on hem tret la informació, etc. I desem. I ara, en Frodo té un pare i una mare assignats. A partir d'aquí podem fer clic en diverses opcions, com per exemple el gràfic de família. Això ens genera un arbre genealògic, que evidentment només té un parell de generacions, la del Frodo i la dels seus pares. Però es podria ampliar 3, 4, 5, 6 generacions o les que facin falta, tant amunt com avall. Aquesta base de dades és molt senzilla, així que l'ampliarem una mica. Drogo era fill de Fosco, així que afegirem en Fosco. Anem a la fitxa d'en Drogo, actualitzarem i li direm que el pare d'en Drogo és en Fosco. Ara tenim moltes pestanyes obertes, Doncs les podem tancar totes. Aquí, a la lupa, podem buscar la persona que ens interessa. Podem posar només el cognom i ens sortirà una llista de persones que porten Saquet com a primer cognom. Tenim en Frodo, el seu pare Drogo i el pare d'aquest, en Fosco. Podríem continuar amb el pare d'en Fosco, que és en Largo. Un cop més, l'hem de vincular amb algú, així que actualitzarem en Fosco. Li assignem com a pare en Largo. I desharem. Anem per una altra branca. Gandalf? En Bilbo Saquet. Gandalf, estimat M'alegro de Gandalf! veure't. Fa 111 anys. Segons ens diuen a les pel·lícules, en Bilbo Saquet és l'oncle d'en Frodo. No has canviat gens. Frodo, veig que el teu oncle Bilbo no ha canviat gaire. El que ens passa aquí és que en Bilbo no està a la nostra base de dades, així que ens demana si volem entrar aquesta nova persona. I en Bilbo era fill d'en Bungo, i com sempre, és els fills a qui hem d'assignar els pares i no al revés. El pare d'en Bilbo és en Bungo. En Bungo era fill d'en Mungo, així que repetim el procés. Tornem amb en Bilbo. Per part de mare, en Bilbo és fill de la belladona Tuc. Per últim, si fem clic aquí, tindrem la llista de les persones que hi ha a la nostra base de dades. I aquestes són totes les persones que hi ha actualment al nostre directori. Doncs bé, fins aquí aquesta introducció al GDS. Espero que us hagi agradat, que l'hagueu trobat útil. En d'altres vídeos puc explicar més funcions del GDS, tot i que us recordo que aquí a YouTube hi ha el canal del GDS, que us deixo l'enllaç a la descripció, on ja s'expliquen moltes d'aquestes funcions. Si us ha agradat el vídeo, com sempre, podeu fer clic al botó de m'agrada, subscriure-us al canal si encara no ho feu, i ens veiem en propers vídeos. Fins aviat!